Fresquitos. I una font, per si algú necessita refrescar-se. Ombra Salvadora, al quilòmetre 30 han fet una parada, puesto de camells i tirem. Anem a T5, falten 30. I també a baix ja hi ha dunes. I a baix de l'altre d'aquella muntanya és Gàlia. Darrere a l'altra banda és Algèria. Les parades són una mica salvatges perquè aquí no hi ha res. O sigui que aquí tenim que parar. Lo que hay. Això, amb la seva modèstia, és mitja vida per nosaltres. És que un vídeo... És un poble molt petit, la Mosquit, i allò l'Elysée, l'escola. És molt petit, però això sí que ho tenen, l'escola de la Mosquit, que és això també. I ara anirem allà amb una font, a veure que si hi hagués aigua ja seria l'hòstia, per dutxar-nos una mica.
com els cavalls, però amb dromedari, en llibertat. Mare de Déu. Bueno, queden 9, 9 quilòmetres. Ah, anem a marxar, nosaltres estem aquí refrigerant una mica, fa molta calor. Arribant a Ticin, ja hi ha ganes. Aquí tenen un palmerar. Bueno, a veure si trobem puesto. Ticint. Bueno, a veure si tenim sort. No tenim clar on parar. És sempre a l'aventura. Bueno, després de molt de voltar, al final hem tingut que acabar al puesto una mica de més nivell, però que ens ho mereixem. I una muntanya, que... Que bèstia. I jo, com ara som 5, doncs em toca una cama individual. No sé si cabrà. Bueno. Perfecte.